Bé, li farem una pregunta a en Jaume, una pregunta difícil, sobre el metro de Barcelona. Ens està escoltant ja. Jaume Mut, quan acabi la meva explicació, en Ramon Almanso et farà una pregunta. A veure, atenció, actualment el metro de Barcelona té 12 línies amb tarifes integrades dins el sistema tarifari de 6 zones creat per l'Autoritat de Transport Metropolità. El 2019 es van fer 455 milions de viatges, la xifra més alta de la història, fet que va significar una recaptació de 280 milions d'euros. 45.500 persones es colen cada dia al metro. 7 de cada 200. Les portes automàtiques reversibles a totes les estacions seria la solució. Aquesta setmana, Transports Metropolitans de Barcelona incorporarà un 30% més de revisors per intentar pal·liar la xifra de persones que es colen al metro. Jaume, què en penses del metro de Barcelona? Anècdotes? Has passat por? Ho trobes car? Bueno, jo no ho trobo car, perquè sóc d'aquestes persones que has comentat que em colo normalment al metro. O sigui, jo no tinc masses problemes. Algunes vegades pago, però la majoria de vegades no. Pot estar ben fet? Bueno, pot estar mal fet. Bueno, els revisors tampoc em preocupen gaire, perquè jo normalment, quan em vaig a colar al metro, normalment què faig? Bueno, passa una persona, llavors poso una bosseta perquè faci el clec i passo darrere d'aquella persona sense cap tipus de problema. Tampoc tinc que córrer ni tinc que fer cap tipus d'espectacle. Quan baixo les escales, normalment, per si hi ha revisors a baix, que normalment el gos dels revisors que estan vigilant, ja es veu el gos, la boca del gos, potser el nas del gos, llavors normalment ja ho veig. Llavors em faig una mica el coix, que vaig coix, i llavors vaig mirant a veure si estan els revisors o no estan els revisors. No em fan gaire por. Conto que alguna vegada m'agafen, cada 5 anys, alguna vegada alguna cosa així, i tampoc tinc massa problemes. Si m'agafen, què hi farem? Dono el DNI i tot arreglat. Tampoc em preocupa massa. Normalment faig això. Llavors, la tècnica de la bossa em serveix pel tren, per diversos tipus de vehicles aquests, per l'autobús és més difícil. I ja et dic, aquest tema el tinc bastant superat. Llavors també hi ha altres coses que també vaig fent, que són tipus anècdotes, que és, per exemple, quan vaig a un supermercat, l'oferta 3x2. Què és l'oferta 3x2? Prohibit fer-ho a la comarca del Lluçanès i, sobretot, no fer-ho al supermercat d'Olot. Això ho tinc totalment prohibit i no ho faré mai. Llavors, què és? Tu entres al supermercat sense córrer, vas a agafar taronges individuals, tu agafes 3 taronges, una te la poses a la mà i en peses 2. Llavors, peses les 2 taronges i a la bossa ne poses 3. Llavors tu vas tranquil·lament, vas al súper, però has de comprar més coses. No, fer-ho això descaradament és difícil. I llavors això, per mi, és l'oferta 3x2. Em lio una mica, però és agafes 3 taronges i en pagues 2. Vas allà, tranquil·lament, passes per allà, pagat, i és una oferta que jo me la faig jo mateix. Hi ha moltes ofertes a altres supermercats i jo me la faig. També hi ha una altra anècdota que puc explicar, que no té res a veure amb el metro ni amb l'autobús, que és un dia que vaig entrar al Carrefour, un altre supermercat, entro al Carrefour amb unes sabates que estaven velles. Jo intento que m'ajudin perquè els cordons de les sabates no me'ls sé posar, necessito que hi hagi una persona que me l'ajudi, que me'ls posi, i necessito ajuda, o orientar-me si ne gasto un 57, un 58 de peu, no ho sé. Escolti, vostè em podria ajudar? Poso un 57 o un 58. I vaig estar allà esperant. Escolti, podria vindre algú? Ja no sé cordar les sabates. Sisplau, em podria ajudar? Passa el temps i no ve ningú. Al final em canso esperant, llavors agafo les sabates velles, les deixo allà, agafo unes noves, llavors dic, hòstia, mira, em sembla que és aquest número. Agafo, tallo l'alarma aquesta, em poso les sabates, les noves, clar, evidentment, les velles les deixo per allà tirades. Si no veien atendre'm, jo no puc fer res tampoc, vull dir, no és culpa meva. Què passa? Llavors agafo, surto amb les sabates noves que m'acabo de comprar, tampoc corro, passo davant de la persona, del policia, sense cap tipus de problema, sobretot no córrer ni posar-se nerviós. Què podia passar en un cas hipotètic que em diuen, escolti, què passa, com és que porta aquestes sabates? Miri, és que no m'han atès i miri, he tingut de fer això, no he tingut de remei, és que m'he vist obligat.
I bueno, això són anècdotes que em puc anar explicant moltes, a la vegada que vosaltres em demaneu. Estic molt content de parlar per aquesta ràdio, però bueno, és qüestió de que també felicitar totes les persones d'Olost, i les homes, dones, tots els que faci falta, i llavors, cuidado, us tinc que deixar! Què passa, Guaita? Jaume,